I a nosaltres avui, aquesta tarda, sí que ens ha tocat la loteria, perquè ens visita una de les actrius més reconegudes i valorades d'aquest país. És habitual de les sèries d'aquesta casa, però ara és el Teatre Nacional, amb agost, que és l'aposta més ambiciosa d'aquesta temporada del Teatre Nacional de Catalunya. És l'Emma Vilarasau. Emma, què tal? Benvinguda. Hola. Endavant, sisplau, si ets tan amable. Que... Hola. El primer que t'haig de dir és que et trobem a faltar. Ai. Clar, et trobem a faltar a Vent del Pla, ens havíem acostumat tant a Vent del Pla, no tenim Vent del Pla, trobem a faltar a Vent del Pla, però també et trobem a faltar. Tu trobes a faltar a Vent del Pla, eh? Home, jo els primers dies sí que ho trobava a faltar. Sí, no? Una mica. Aquell fred que passava. Ah, sí? Home, 5 anys, la veritat. 5 anys, Déu-n'hi-do. No, i l'equip, la família, que ens havien fet una família, sí que ho trobes a faltar. Parlarem de les teves aparicions en les sèries d'aquesta casa, perquè són moltes, i totes molt potents. Però ara volem començar parlant de teatre. Sí, sí, sí. Perquè estàs al Teatre Nacional fent agost, que deixa'm, abans que res, fer una crida a Catalunya. Catalunya, si us agrada el teatre, aneu al Teatre Nacional de Catalunya a veure Agost, perquè de veritat que és una obra impressionant i que disfruteu, jo crec, molt fent-la, Emma, perquè s'us veu. Molt. És una obra que està molt ben escrita i aleshores surt fàcil. A veure, surt fàcil també és treure'ns mèrits, oi? Però... 4 hores, d'obra. 4 hores. Però que no s'espanti ningú. No, exacte. Quan dius 4 hores, la gent diu, ostres, 4 hores. Hi ha dos mitges parts de 20 minuts, exactament. Això també s'ha de dir. Però és que, a més, no voldries que s'acabés mai. Quan estàs mirant-la, dius, no, per favor, que no s'acabi. No, clar, són una família peculiar. Molt, molt peculiar. I perquè som... la gent se'n faci una idea. Sí. Mirem una mica de què va aquesta obra, l'agost. Ja sóc aquí, ja sóc aquí, ja sóc aquí. Era una bruixa, la meva mare. Una autèntica bruixa. No estaríem més bé si ens deixéssim de mentides i diguéssim la veritat. Ja sabeu que hi ha un testament, oi, nenes? M'estimo més pensar que els meus pares estimaven igual totes tres filles. Ja, sí. Si em feia el salt o em deia que era una mala puta, jo pensava... No, no. Tu te l'estimes. Potser el cinisme em ve de quan em vaig adonar que l'obligació de cuidar els nostres pares era meva i només meva. I això només és un tast. Sí, sí. Però per 4 hores dona per molt aquesta molt, família. N'hi ha molt. Déu-n'hi-do, eh? És un retrat de família, però dur, eh? Sí, és una tragicomèdia. Sí. No? Perquè són tan... tan cruels, a vegades, que són patètics, ja, a les situacions en què es troben. És, bàsicament, això, la història d'una família, però vist des de, potser, el cantó més femení, no? La mare i les tres filles. Els homes d'aquesta obra tenen uns papers més... no tan potents, diguéssim, no? Clar, però tot comença per la desaparició del pare, eh? Sí, clar, sí, marxa sí, el pare, sí, això sí, sí, se'n va el papa i passa de tot. Desestabilitza la família d'una manera que llavors es diuen tot allò que no s'havien dit mai... Durant anys. Durant anys. Ho analitzarem de seguida. Farem una pausa i quan tornem, Emma Vilarasau ens parla d'agost i de moltes altres coses. No us en donareu, tornem a seguir. Falten 3 minuts per 6:15 de la tarda. Estem parlant amb Emma Vilarasau, que interpreta el paper de la Bàrbara, la filla gran d'una família en què, en fi, és tot un embolic i tot un... Aneu a veure l'obra perquè de veritat que veureu com una família pot arribar a extrems absolutament impensables. Abans de continuar, és que t'estic interrompent tota l'estona, cada vegada vull parlar d'una cosa... Diu, abans de continuar, sí, abans de continuar. Sí, és que abans de continuar, abans hem hagut de tallar per la publicitat, però és que ara hem de fer una trucada amb algú que t'agradarà molt de saludar. A veure. Perquè tenim al telèfon el Jordi Dauder. Ai! Que el Jordi Dauder acaba de guanyar el Premi Gaudí d'Honor i el volem felicitar. Oi, i tant! Jordi, bona tarda! Hola, bona tarda! Com Jordi! Estàs? Què tal? Enhorabona, Jordi! Gràcies, me n'acabo d'assabentar. Ai, que bé! Ah, sí? Te n'acabes... No t'ho hem dit nosaltres, per això? No, ho ha dit l'acadèmia. Val. Suposo que és per l'edat.
Home, per l'edat. I per més coses, i sí, per més coses. Sí, alguna cosa més. Jordi, però... Sí, home, però la gent diu, home, aquest senyor ja té una certa edat, i hem de donar alguna cosa. Mm-hmm. Però et fa il·lusió o què? Un sí, Gaudí. Sí, home, anem a veure. Els premis sempre són una loteria. Mm-hmm. Perquè que te'l donin a tu no vol dir que no hi hagi ningú més que se'l mereixi, ni molt menys. Moltíssima gent, actors i actrius, se'l mereixen tant o més que jo. Llavors toca una loteria, molt bé, clar, que fa il·lusió. A més, jo crec que el primer va ser Josep Maria Forn, sí. Després va ser el Jaime Camino. Sí. No sé quants anys tenen ells, em penso que sóc una mica més jove que ells. Però sí, home, siguent el primer actor, sí, evidentment que em fa il·lusió i perquè sigui l'acadèmia. Uh-huh. També perquè, bueno, la meva carrera cinematogràfica va començar a Catalunya, com la teatral també, i encara que fa uns quants anyets estic treballant força aquí a Madrid, sí, em fa molta il·lusió. Que, però, tu vas començar la teva carrera, parles d'edat, però vas començar la teva carrera relativament gran. Per tant, en poc temps, Déu-n'hi-do... Sí, després de la primera comunió, sí. Doncs clar, però vull dir que Déu-n'hi-do els premis que has rebut, eh? I els que rebràs, vaja. Sí, no, l'any passat, fa dos anys, va ser una bona collita, perquè a part del premi protagonista per Azaña, ja va haver-hi el premi al Goya, per Camino, la Unió d'Actors, el premi de Manresa... el Premi de Lleida... Sí, bueno, sí, uh-huh. Ha sigut una bona collita. Uh-huh. Tu tens la sensació, Jordi, que el cinema català està en un bon moment? Perquè és que estem veient molt bones pel·lícules, tenim grans actors i actrius. T'ho sembla o no? Diu sí. No, ja veig que no. Jo tinc una opinió molt relativitzada. Sí? Jo crec que Barcelona ha de recuperar el que ha estat Catalunya, vaja, el seu paper protagonista... i el seu paper quan va començar el cinema en aquest territori nostre, que es diu Península Ibèrica. Sí. Era Catalunya i era també València, i després se'n va anar cap a Madrid. I jo penso que tot i tenint un bon moment el cinema català, que és veritat, crec que hem d'anar amb molta més força, molta més producció, molta més coproducció. Jo penso que és molt important la llengua i la llei aquesta que s'ha fet, però més important que la llengua, que és cultura, hi ha coses que són cultura d'una manera més forta, fins i tot, que és la llengua, que és la pròpia producció, la pròpia, el treball de gent jove, recolzar gent com el Marretxa, el Gerín, el Ramon Térmens, gent que està començant amb quatre peles i que moltes vegades fa les pel·lícules sense material, pràcticament, o haguem d'anar a buscar a fora els mitjans per poder fer-les. Mm-hmm. Jo crec que és una assignatura pendent que Catalunya recuperi realment un paper absolutament primordial en la indústria del cinema. Com la té el teatre. Sí, sí. I segurament en aquesta línia és important que hi hagi premis com els Gaudí, no? Que reconeguin el que fem aquí a casa. Sí, però passa una cosa, que els premis Goya, la repercussió és enorme i els premis Gaudí tenen una petita repercussió. I això també és part del problema. Jo no sé si els fem una miqueta cutre, ja pot ser també, no. Perquè no sé si hi ha una manera catalana de fer una cosa diferent del que es fa amb el glamour i... Home, ja veuràs, no? Ja veuràs la gala de l'any passat va ser bastant impactant, eh? Vull dir que veure aquest any què estan preparant... Sí, no, però hi ha el que hi ha i, bueno, a menys que guanyi el Barça per 5-0 al Real Madrid, la repercussió que té això a Madrid ja. És poca. Sí, sí, sí. Jordi, felicitats i no sé, en fi, no sé si amb l'Emma us tornareu a trobar. Enhorabona, guapo. Espero que no us torneu a trobar fent res com a Nissaga de Poder, que teníeu una relació molt... Tòrrida. Molt... Sí. No, pot ser tòrrida, més madura ja. Tòrrida igualment. Molt bé. Jordi, moltes felicitats i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Va, Emma. Parlem d'aquesta obra, Agost, 4 hores. És una obra que, quan la vas a veure, surts del teatre pensant, vull ser actor. Ah, sí? Sí. Ah, mira, que maco això, veus? Perquè, no, perquè dius, és que això ha de ser, és el teatre. No sé com dir-t'ho. És una sensació de dir, aquests actors ho estan fent tan bé, ho fan amb tanta transparència, s'ho passen tan bé, que dius, això ha de ser extraordinari. És així o no? Patiu? Tu pateixes, per exemple, fent aquesta obra o et diverteixes? A veure, jo em diverteixo perquè em diverteixo fent d'actriu. Uh-huh. Evidentment, pateixes uns moments en què el paper hi pateix, però és aquell patir que pateix la Bàrbara, no jo. Uh-huh. Jo m'ho passo molt bé, m'ho passo molt bé. Hi ha moments, però, en el que les baralles entre mare i filla... La mare és l'Anna Lizaran, eh? El duel interpretatiu entre Anna Lizaran i l'Emma Vilarasau és antològic. Hi ha moments com aquests.
Doneu-li un cafè ben carregat i una tovallola humida i deixeu-la, que vagi desbarrant. Que ara en truca el doctor Burke. I què li dic? Que aquí hi ha una dona que està malalta. No em podeu fer això. Això és casa meva, hòstia! És casa meva! Tu no ho has entès encara, oi? Ara sóc jo qui mana aquí! Carais! Carais, escolta! És que, clar, aquest moment és un moment dur, eh? Clar, és que la Bàrbara té una mare molt potent, que és l'Anna Lizaran, i la Bàrbara, per molt que ella no vulgui i no hagi volgut mai, acaba sent com la seva mare. Sí, senyora. Coses que passen. Sí, sí, passa, això passa. Tu dius, això no ho faré mai, això no ho faré mai. No, és que moltes de les coses que passen a l'obra, tot i que molt extremes... Clar, és però teatre totes i es fa extrem, però passen totes les famílies... coses, més sí, o menys així. Sí, eh? Sí, sí. Que esperem que no... Home, hi ha frases antològiques. L'Anna diu una cosa al final que jo sempre quan la sento penso, no, per favor. Hi ha un fet a l'obra que tothom, que ningú ho sabia, i ella ho sabia des del principi. I jo li dic, i tu sabies sempre? Diu, sí, jo sempre ho he sabut. El teu pare sabia que jo ho sabia, però no em van parlar mai, perquè jo preferia tenir avantatge. I dius... Sí, sí, clar, sí. Que lleig, quina, no? Quina relació lleig, és, clar, aquesta. Ella ho utilitza per dir així, em sento maltractada, i tu hauràs d'estar sempre... demanant-me perdó. Ah, quin horror! Sí, sí, sí. Sí. Bé, no coses que passen. No descobrim més coses no. De les que passen, que vagin a veure l'obra. I parlem una mica de televisió, perquè és que, en fi, t'hem vist en moltes de les sèries de TV3 fent papers molt diferents. No sé si t'agrada més ser dolenta com eres a Nissaga de Poder o ser bona com eres a Vent del Pla. Tens alguna preferència? T'agrada més ser dolenta, sí. Eh? Molt bé. Per què? Perquè és... És més divertit, perquè és menys perquè tu no fas real. Cara de ser gaire dolenta, exacte, no. A la vida real, no? Clar. Així... Fer personatges quotidians està molt bé, perquè és una cosa molt realista i tu treballes i tal, però fer una ficció com l'Eulàlia, que era absolutament ficció, perquè jo no en conec de gent així, diguéssim, doncs sí. Clar, era més divertit. Vent del Pla, però en el que feies un paper de més bona persona, sí. Et van passar de tot. Sí, van segrestar, et van maltractar, et vas casar, se't va morir el marit... I em va ressuscitar. Et va ressuscitar. Que t'ho has fet alguna vegada, que l'escena de quan tornes a trobar el teu marit ressuscitat, sí. Et va costar molt de fer. Espera, molt. Mirem-la i després ens expliques per què. No és aquesta. No és aquesta, no. No. Aquesta és l'escena que me n'anava. Ara. Per què és tan difícil aquesta escena? Home, perquè no, les coses normals que li passen a la gent, no? Fins i tot que se't mori algú, encara que no ho hagis viscut, tu pots arribar a imaginar perquè has vist gent que li ha passat... Tal. Ara, que et ressusciti algú, jo no coneixia ningú. Llavors, clar, pensava, per una banda ha de ser alegria, per l'altra t'ha de fer molta ràbia que no t'ho hagi dit, no? En un any t'hagi trucat i t'hagi dit, escolta, que estic viu, no pateixis... Clar. Clar, era una barreja de sentiments... Clar, vols dir que a vegades, quan els papers que feu, sempre trobeu algun referent en la vida, en clar, la vostra vida, no? Clar, en canvi, clar, no saps això quina cara es fa. Això que no sé, no sé, i si fas un personatge molt de ficció, tot entra en la ficció, però clar, era un personatge molt realista, la Teresa. I ho havies de fer de manera que colés tot, no? I deia, jo plorar no sé. Costa en una escena, en una sèrie, en una obra de teatre? A veure, a mi no. Jo... És que tu plores molt bé. Clar, veus? No, jo em poso en el lloc de... Em poso en la situació, em poso en el lloc i... No. No. Home, costa si t'ho fan repetir 14 vegades. Yeah. Ja t'he de dir que llavors s'asseca tot, eh? Però jo normalment quan hem de gravar seqüències d'aquestes dic, per favor, preparem-ho tot que sigui bona la primera, perquè és difícil després repetir si que són... Aquesta va ser bona la primera. Anem a mirar alguns dels moments en què ha plorat l'Emma a la tele. Ui... Eulàlia. Calma't, tranquil·la. Això
Això és el que sempre t'ha preocupat més. Fer el que més convingui. Però aquí... vas arribar a pensar en algun moment si el que van fer em convenia a mi. Fas pena. Jo he desconnectat el mòbil per estar tranquil·la, per... i m'he desconnectat del Biel. Sort, sort que no podem endevinar el futur, perquè si no ni ens aixecaríem del llit. Frase memorable, també. Frase memorable. Has plorat molt. He rigut molt, també. Però has rigut molt, també. I hem buscat uns moments en què se't veu riure molt, no actuant, sinó en el moment entre rodatge i rodatge d'algunes escenes. Quan veu acabament del pla, us van fer doncs, tot un reportatge d'escenes que no havíem vist mai. No? I se't veia riure molt. Molt. Mirem-les també després, ens expliques com ho feu, això de posar-vos a riure i després continuar. En fi, mirem com riuen. Bé, podria ser que aquest Isidre Sánchez es desmaiés i es donés un cop al cap amb el cendrer, ell tot sol. És una cosa que pot passar. M'ha fet com gràcia, si em preguntes. Veure el Sánchez caient, no? Podria ser que aquest Isidre Sánchez es desmaiés i es donés un cop al cap amb el cendrer. El veus, tu el veus, tu l'estàs veient. No, però si això no és el que sembla, David. Tu calla, que ja ho has emmerdat prou. No, ets tu qui ho ha emmerdat tot. Ja no puc més, David. I jo avui, més que mai, necessito algú al meu costat, perdó. Em sembla que es desperta. Hola. I acció. Acció. Hola, David. És que això, clar, quan veiem les escenes, dius, és impossible que en aquest moment... Que entrin i surtin, clar, entrin com, i surtin. Com ho feu, això? Com es fa, home, això? Home, de les més dramàtiques no ho fas, eh? Ja. Però aquesta és que el que em venia a explicar el Benacolotxa no te podies creure. I no podies parar de riure. I jo pensava, però qui ha escrit això? No pot ser. Però està bé, i llavors us torneu a concentrar. Ai, i vinga, sí, i continua. Sí. Home, si són molt dramàtiques, no, eh? Llavors necessitem un temps. Sí, però has de fer una mica relaxament. Us ho passeu molt bé, Emma, i ens ho feu passar molt bé, que és el més important. Sí, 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 i tant. Doncs agost, fins al 23 de gener, que per cert, tots els dies de Nadal, dissabte i diumenge, 25 i 26, també treballeu o no? El 25 sí, i el 26 també, sí. Sí? Sí, el 24 no. I això va bé, per aquells dinars de casa que s'allarguen tant. Dius, és que haig d'anar al teatre, has de marxar. Ah, has d'anar al teatre a veure com se baralla una altra família. Exacte, que no sigui la teva. Exacte, que esperem que no es reprodueixin gaires dinars de Nadal com els que surten a l'obra. Eh? Perquè, si no, famílies... Escolta, jo avui número de loteria, què he de fer? Ah, he de trucar. Has d'enviar... Sí, perquè he vist el 12433, sí, ara et tocarà, jo no sí, el tindré. Oh, doncs has d'enviar loteria, punt, Emma Vilarasau, i entres al sorteig. I ja està, val. 100 euros, okay. Et poden tocar 1,5 milions d'euros, si toca la grossa. Clar, és que ara tocarà i jo no tindré res. Doncs ara, mentre vas cap al teatre, ens escrius el missatge. Us escric, molt bé. Emma Vilarasau, moltes gràcies. A vosaltres. I molts èxits. Gràcies. Gràcies. I espera't, perquè ara mirar-me ajudaràs, perquè no sé si mai t'has comprat unes sabates que no et van bé. Sí. Doncs mira, a Sants, l'Espartac ha trobat una fàbrica de sabates que fa calçat a mida, totalment personalitzat. Espartac, endavant, que jo em quedo aquí amb l'Emma.